Hola, què tal? Benvinguts a aquesta programació especial que us oferim aquests dies des de Canal Taronja de Televisió. Aquests dies estem coneixent, conversant amb els diferents candidats que es presenten a la capital del Bages. I avui és el torn de Junts per Manresa. Us presentem el seu candidat. Ramon Bacardit i Reguant és el candidat de Junts a les properes eleccions municipals a Manresa. Té 47 anys i és pare de dos fills, la Núria i el Pau. Llicenciat en arquitectura, té un màster en direcció empresarial i un altre en estudis territorials i urbanístics. Ha estat delegat del Col·legi Oficial d'Arquitectes de Catalunya del Bages-Berguedà i vocal de presidència de la Junta Directiva de la Demarcació de Barcelona del Col·legi d'Arquitectes. Bacardit és un arquitecte expert en planejament i gestió urbanística i exerceix en despatx propi gairebé ininterrompudament des de l'any 2001. També té una important experiència laboral en el sector públic. Ha treballat per administracions com l'Institut Català del Sol o els ajuntaments de Barcelona, Manresa i Monistrol de Calders, també dirigint el planejament territorial per al desenvolupament urbà d'una nova regió, el Golf d'Aqaba, a l'Aràbia Saudí. Entre les seves aficions destaca la música i la muntanya i la seva participació en entitats com la Plataforma per la Llengua, Òmnium o l'Orfeó Manresà. El candidat de Junts coneix molt bé l'Ajuntament de Manresa i és que en el primer mandat de Valentí Junyent va ser tinent d'alcalde i regidor d'Urbanisme, Paisatge i Mobilitat. Ara vol tornar-hi, però com a alcalde. Ramon Bacardit, benvingut. Hola, molt bon dia, Gemma, què tal? Primer de tot, pregunta de rigor. Aquí escoltàvem ara fa un moment aquesta voluntat de tornar a l'Ajuntament i ara per la Porta Gran. Per què ara? Home, per què ara? Si tot anés molt bé, si la ciutat funcionés i les coses anessin bé, ni se m'hagués plantejat aquesta idea. Però creiem que estem en una situació complicada i llavors quan mires el bagatge que tinc i tot el que puc aportar a la ciutat, crec que és el moment de fer-ho. Una ciutat que ara per ara té algunes mancances. Des del vostre punt de vista, quines són aquestes mancances que cal resoldre més urgentment si volem recuperar aquesta ciutat de la llum? Clar, Manresa, portem dècades que anem baixant de creixer i no calen estadístiques, només pues, la gent ho veu, parles amb la gent, no? I els carrers, la situació anímica, la complexitat social, doncs portem moltes dècades anant enrere en posicions. La ciutat, aquella ciutat que tots recordem fa 30 anys o 25, ja no la tenim ara. Una ciutat que, com us hem pogut escoltar aquest cap de setmana, que heu tingut l'acte central de campanya, voleu que fins i tot arribi a ser cocapital de Catalunya. Bueno, és que no és una bestiesa. De fet, és un concepte que ja Prat de la Riba havia parlat, que és el país de ciutats. Un país que quan hi ha crisis i patiment hi ha uns desequilibris més importants i actualment el país està desequilibrat. El litoral català està amb un dinamisme espectacular i les ciutats que estructurem al país, aquestes ciutats centrals com Manresa, doncs estem patint moltíssim a nivell social i econòmic. Per tant, un govern de la Generalitat fort hauria de tenir el país al cap i en aquesta Catalunya independent, per què no replantejar un model territorial on hi ha cocapitals. De fet, Austràlia, amb Canberra, Sydney, l'estat de Nova York, amb Albany i la ciutat de Nova York, o a Holanda, els Països Baixos, amb Amsterdam o La Haia. De fet, això seria un model territorial d'un país seriós que funciona. Una ciutat que, a més, estratègicament està molt ben col·locada, som al cor de Catalunya, però tenim unes mancances, sobretot a nivell d'infraestructures. Tenim una C-55 que segueix sent una de les carreteres més perilloses. Vostè, precisament, en la seva època de regidor, crec que va participar en el projecte de desdoblament de la carretera, que seguim esperant. Sí. Què hem de fer? A veure, som l'única capital de comarca important que no té autovia de dos sentits, de dos carrils per sentit i gratuïta. Per tant, aquesta ja, amb aquest sol titular ja no hi ha més motius per discutir que necessitem la carretera C-55 desdoblada entre Manresa i Abrera. Hi ha gent que em diu, oh, bueno, però els teus també han estat al govern. És que aquesta opció, aquesta aposta és Manresa. Manresa és la meva prioritat. A mi les directrius de partit o que vinguin de dalt ja els hi vaig dir,
Aquí no hi ha discussió. Nosaltres defensarem la ciutat i necessitem unes bones comunicacions amb el pol metropolità que hi ha al país. Alternatives de transport públic tampoc són les més adequades. Vull dir, tenim un tren que sovint, que és lent. Tenim un autobús que sovint hi ha queixes perquè va molt carregat, hi ha molta gent. Què podem fer? Home, és que no em repetiré. L'estat deplorable de les línies ferroviàries, tant de ferrocarrils com de rodalies, és també evident. Jo també dic una cosa. Si demà es posés l'estat espanyol a invertir a rodalies i aixugar tot el dèficit històric que hi ha d'inversions, encara trigaríem 6 o 8 anys a poder tenir uns trens a menys d'una hora de Barcelona, perquè el sistema està col·lapsadíssim i les inversions, com el túnel de Montcada, són obres que triguen anys. Per tant, nosaltres seguirem treballant perquè això es faci, perquè l'estat espanyol compleixi amb el que ha de fer, però aquestes opcions, no ens enganyem, trigarem molts anys. Per tant, aquí ho volem tot. Volem el desdoblament de la C-55, volem arribar a Barcelona amb tren amb 50 minuts i volem l'alliberament de la C-16. Aquesta última sí que es podria fer de forma molt immediata. Com? Alliberant el peatge. És a dir, no pot ser que a Manresa, dels 5 peatges que hi ha a Catalunya, 4 els patim al Bages, Berguedà, Solsonès. Els més cars. Els més cars, per anar al nord, Cadí, i per anar al sud, Terrassa, Rubí i Vallvidrera. Això és una decisió que ha de prendre el govern de la Generalitat i que prou de si descomptes, sembla una gincama, no saps mai quin descompte t'apliquen. Has d'anar pendent una mica de l'hora que passes, clar, no? És molt senzill. Berguedà, Bages i Solsonès, gratuïta la C-16. Això és un decret que pot el president de la Generalitat podria treballar en pocs mesos. Optem per anar en tren. Vostès proposen una nova estació de tren. Ah, sí. Bueno, vostès, diguem, el Pla General de Manresa, que vam impulsar l'any 2012, ja preveu una nova estació de Rodalies al Congost. El Congost ha d'esdevenir s'ha d'integrar la ciutat i ha d'esdevenir aquesta ciutat esportiva, que ja en parlarem més endavant, però és evident que allà, que ja hi passa Renfe, una gran estació i amb uns grans aparcaments gratuïts per tota la comarca, que puguin arribar, deixar el cotxe i agafar el tren. Igualment es pot mantenir l'estació que tenim ara, com a baixador. Però ja que tenim aquests problemes, simplement amb el traspàs de Rodalies, vull dir que des de nivell ajuntament puguem assolir això, resulta una mica difícil de creure, no? No, bé, al final, els pressupostos generals de l'Estat es negocien, no? Doncs algú podria negociar-los de manera que hi hagués una inversió en una nova estació de Rodalies. Sí, ara mateix, diguem, amb el govern que tenim al país, doncs es veu molt lluny, però jo no ho veig tan lluny si hi hagués un lideratge més important. Parlem d'aquesta ciutat, aquesta cocapital, tant de bo, Manresa, a nivell intern, mobilitat. Vale? Aquest any havíem d'haver establert la zona de baixes emissions, sí, com es demanava, sí. Però això, malauradament, no ha passat. Què faran vostès si arriben a l'Ajuntament per pal·liar-ho? Home, hem de dir les coses com són. No podem pretendre que la gent de Navàs o la gent de Cardona baixin amb bicicleta, no? I tampoc vindran amb tramvies. Per tant, la gent de comarca i aquesta capital de territori central, la gent ve en cotxe. I serà així durant unes quantes dècades. Per tant, si seguim entossudits en fer veure que això no és així, si volem construir aquesta realitat paral·lela que sembla que els actuals governants que hi ha doncs volen construir, ens passarà el que ens està passant, que és que la gent baixa del nord i passa de llarg i se'n va a altres ciutats que ofereixen comerç i que ofereixen aparcament. Nosaltres, primer de tot, a la zona de baixa emissions serem la ciutat, l'última ciutat, si pot ser, de l'estat espanyol i de Catalunya i de tot on sigui, en aplicar-ho. Creiem que és una bestiesa. Manresa no té un problema de qualitat de l'aire, no el té, i que per l'evolució mateixa dels vehicles, en 10-15 anys, els vehicles ja seran molt poc contaminants. Per tant, hem de prioritzar el comerç de la ciutat i ser atractius perquè ens visitin. Atractius, ho comentava, amb un tema de tenir un aparcament. Sí. Vull dir, ens trobem amb que ciutats d'aquestes amb les que sempre hem tingut rivalitat, com potser Vic, ens passen una mica per la cara, no? Bueno, era Vic, però és que ara ja ho són totes. Igualada, Vic, Granollers, Mataró, Terrassa, Reus, Vilafranca, tothom té grans aparcaments.
no només a fora com a dissuasoris, que aquests en farem el Congost i el Pont de Ferro els ampliarem, sinó que aparcaments al centre de la ciutat. Nosaltres ja n'hem dit 3 o 4, a la Bona Vista, a la plaça Catalunya, ampliant el Puig Mercadal i a l'estació d'autobusos. Aquests aparcaments, nosaltres farem un pla d'aparcaments, mirarem la viabilitat i temporalitzarem les inversions, però s'han de fer aparcaments al centre de la ciutat. Aparcaments que malauradament, òbviament, han de ser de pagament. Suposo que buscaran la manera que a través del comerç incentivar amb els descomptes alguna coseta, no? Perquè no... O sigui, la pregunta diu, seran gratuïts, seran de pagament? A veure, tota obra pública val diners, per tant, la pregunta és qui ho paga, no? No si es paga o no, sinó qui ho paga. Ho paguem tots? Ho paguem només els usuaris? La fórmula ja es decidirà en el seu moment amb aquest pla d'aparcaments i de pla d'inversions. Els aparcaments de fora de la ciutat han de ser gratuïts i han de ser grans aparcaments. Després hem de construir unes vies de comunicació a peu des d'aquests aparcaments al centre de la ciutat. Els de dintre de la ciutat han de ser de pagament, evidentment, però han de ser preus que siguin prou atractius perquè la gent decideixi venir. Precisament ara comentava això, aquests aparcaments a les afores, que tenen dues vies principals, carretera Cardona, carretera de Vic, dues vies que vostès volen una mica envellir, millorar, fer-les més atractives. A nivell urbanístic, com a exregidor d'urbanisme, què faria vostè a Manresa per fer que sigui una ciutat amb uns carrers més envellits, més macos, que cridi més camina per ells? Des d'un punt de vista, jo sempre dic que mobilitat i urbanisme van junts, i el nostre model de mobilitat, i va lligat amb el d'urbanisme, és la prioritat és el vianant. Caminar és l'opció de mobilitat més saludable, més sostenible i que fa més ciutat de totes. Per tant, el vianant primer, i això vol dir, darrere això, vol dir voreres amples, arbrades, amb il·luminació i ben connectada a la ciutat. La nostra proposta en aquest model, i que és una proposta que és molt transformadora, perquè, ara explicaré, nosaltres volem, des del Congost fins al Pont de Ferro, volem canviar les carreteres de Cardona i Vic amb grans avingudes, amb un nou pont a davant de la Guàrdia Civil, que ens posi el Congost en 8 minuts des de plaça Sant Domènec fins al Congost, i voreres amples fins a Bona Vista, lligant amb els diferents aparcaments, i el Pont de Ferro. Penseu que des del Pont de Ferro a Bona Vista són 10 minuts caminant. Si us imagineu voreres amples amb arbres, és un passeig. I també de Sant Domènec al Congost també seria un altre passeig. Per tant, aparcaments a fora, aparcaments a dintre, que la gent deixi els cotxes i camini per la ciutat. Aquest és el nostre model de ciutat. Això, Gemma, genera activitat econòmica, perquè s'obren comerços, s'il·luminen els carrers. Quan s'il·luminen els carrers, qui té la façana mal girbada diu, ostres, que es veu molt, la rehabilita, per tant, ajudes a rehabilitació de façanes. És un cercle, que en diem, de prosperitat, contrastant amb el que tenim ara, que és un cercle viciós de decadència. I quan s'il·luminen aquests carrers, també tenim la sensació d'estar més segurs. Seguretat. Un dels temes que aquesta campanya han tractat tots els partits ha estat una mica això, la seguretat a Manresa. No sé si per vostè Manresa és una ciutat segura. Mira, personalment jo m'hi sento segur, però esclar, jo sóc un paio de 1,78 m, de 90 quilos, per tant, seria injust valorar-ho des del meu punt de vista, no? La gent, i estem fent molt carrer aquests mesos, tothom posa la seguretat per davant. És a dir, la sensació d'inseguretat és, de l'estadística que va fer la Diputació, el 40% dels enquestats posen la seguretat com a primer problema, a diferència de la resta de província de Barcelona, que és un 17%. Per tant, aquesta és una realitat. És tan real la percepció d'inseguretat que l'actual alcalde i algun partit que s'autonomena d'esquerres fa 6 mesos ho negava i ara ja està fent propostes de seguretat en aquest sentit. Per tant, és un problema i la solució no serà màgia, és més agents de policia, més coordinació, més càmeres, més material i equipament, més formació per a la policia local. Aquesta és la nostra recepta. Ah, i sense complexes amb aquest tema, suport total a la policia local. Malgrat això, també proposen la figura del vigilant de barri. Sí, vigilant de barri, policia de barri, és una figura que crec que també tothom l'ha anat incorporant en el seu argumentari. Vam ser dels primers en fer-ho. Fa anys que se'n parla.
Al final, aquesta figura només es pot dur a terme si hi ha un increment dels agents de policia local. Per exemple, la comissaria de barri, que s'ha inaugurat 3 vegades i no han començat les obres, bueno, ja no em poso a riure perquè seria plorar, encara que s'obrís demà, no hi ha agents de policia local per atendre. És surrealista. Per tant, més agents, i amb més agents, si ara en tenim uns 98, hem d'arribar a 130, evidentment, progressivament, no podem fer en un any, i quan tinguem els agents podem començar a plantejar aquesta figura d'un policia de proximitat associat a un barri. I tant, si ho farem. I amb el tema de les ocupacions, què hem de fer? Doncs amb el tema de les ocupacions, primer, prou bonisme polític i prou d'històries. Les ocupacions és un atemptat a la propietat privada i, a més, les que són delinqüencials doncs, generen molts altres problemes, com per exemple la inseguretat i problemes socials. Per tant, primer hauríem de fer un discurs menys bonista, tots els partits polítics. Després hi hauria d'haver un lideratge polític al davant per dir acabarem amb les ocupacions. La nostra proposta és Manresa lliure d'ocupacions i per aquelles ocupacions que són per manca del dret a l'habitatge, aquí ha d'actuar l'administració. La Generalitat ha d'actuar perquè els manresans i manresanes tinguin dret a accés a un habitatge digne. Però no ho han de fer els propietaris. No podem dir-li a la senyora Pepita que el seu pis que porta estalviant tota la vida per deixar amb els seus nets o per complementar una renta, ara, doncs mira, li han ocupat, han punxat la llum perquè hi ha una família que té el dret a l'habitatge. El dret a l'habitatge l'ha de garantir l'administració pública. I com? Home. Vull dir, ara mateix, per exemple, ens trobem en un context d'això, de lloguers, que realment hi ha hagut una pujada, no només aquí a Manresa, vull dir, a nivell global, però vull dir, lloguers que costen molt de pagar ara mateix, promoció nova a Manresa tampoc és que en tinguem en accés. Uh-huh. Què proposeu vosaltres per garantir això, que tothom tingui dret a un habitatge i que, o fer l'habitatge que sigui més accessible? La política i les accions d'habitatge d'aquest govern i dels últims anys són un suspès però clamorós, o sigui, de suspens total. No, de fet, han fet tan poc que ni han gastat el pressupost que tenien anualment. O sigui, política d'habitatge no n'hi ha hagut. Ara hi ha hagut alguna gesticulació, però no hi ha hagut. Per tant, la creació de nous habitatges, d'obra nova, ho hauria de fer la Generalitat. Abans l'Incasòl era un element clau de la generació d'habitatge de protecció oficial i ha desaparegut de la ciutat. Per tant, Generalitat ha de fer promocions d'habitatge per joves d'emancipació i per gent doncs, que no té accés a l'habitatge. Això una, la creació de nou habitatge. Després el que hem de fer, no pot fer l'administració tot, però hem de posar l'ingredient que activi tot un mercat que està enfonsat. 7.000 habitatges buits a Manresa. Per què, si hi ha necessitat d'habitatge? Doncs perquè el mercat està enfonsat. És a dir, si mireu els portals aquests, veureu que el preu d'habitatge a Manresa és dels més baixos de totes les comarques centrals. Això fa que un propietari, per un particular, té un segon habitatge i prefereix tenir-lo buit perquè la inversió no li surt a compte i dos, perquè si l'arregla li ocuparan. Per tant, hem d'atacar les ocupacions, hem de reactivar l'economia local perquè tota aquesta gent, perquè la gran majoria no són de bancs, malgrat també hi ha qui fa demagogia amb això, el 85% és de petit, és a dir, és la senyora Pepita que té el seu pis on ha estalviat. Hem de fer que la gent posi al mercat aquests habitatges que estan buits ara. Aquesta és la segona gran línia d'actuació i aquesta sí que és municipal. I com se'ls convenç? Activant el mercat. Posant els carrers bonics, nets, endreçats, fent que hi hagi gent que vulgui venir a viure a Manresa i donant la seguretat de que les ocupacions aquí no les permetrem en la mesura que es pugui. Quan dones la seguretat, quan llences un missatge, quan la gent veu un futur, quan veu que s'activa el comerç, diu, doncs jo invertiré els meus estalvis en reformar l'habitatge que em va deixar l'àvia, a mi gastaré 40.000 euros i el posaré a lloguer o el vendré. Això és reactivar el mercat. Uh-huh. Un altre tema que abans hem passat una mica per alt, però és el tema de, bueno, en un context econòmicament cada vegada més difícil, la cistella de la compra s'encareix, uh-huh. Però vostè diu que vol deixar Sor Lucía sense feina. Home, aquest és el que volgués tothom. La Sor Lucía Caram, m'agradaria molt que no hagués de donar menjar. És que el menjar és com si estiguéssim
diguem, en una guerra. Estem donant menjar amb bosses, amb cues al carrer, però no perquè siguin al carrer, sinó que són cues ja, també al carrer, amb nens agafats de la mà dels pares anant a buscar arròs. O sigui, que quina època... Algú ara es desperta, algú que fa anys que no ve a Manresa es desperta i diu quina guerra hi ha avui. Per tant, nosaltres hem de fer que el menjar, que és una qüestió tan bàsica, no hagi de ser una... no hagi de ser, no hagi, generar cues a través de la plataforma d'aliments. Per tant, sí, sort, Lucía, m'encantaria que no tinguessis feina a través de la plataforma d'aliments i poguessis destinar tu i tots els voluntaris que fan una feina brutal a una cosa més edificant, no? A cultura, a educació, a coses... Pugem un grau a la societat, perquè és que estem a un nivell molt baix, eh? Per fer-ho possible, evidentment, aquesta gestió municipal és òbvia, vull dir, incrementar aquesta partida de serveis socials, dedueixo, no? Vull dir, per fer-ho factible. La solució està en feina, feina, feina. Si aconseguim que la ciutat es desperti, si aconseguim que les llicències d'activitat i d'obres vagin més ràpid, si aconseguim retornar la confiança al sector i al privat i a la societat civil perquè inverteixin a Manresa, començarem a generar una dinàmica positiva. Això es fa d'una forma, s'ha d'anar fent d'una forma sostinguda amb el temps, i si la gent té feina, podrà comprar menjar. Llavors, aquest és l'objectiu. És evident que no ho farem en un any, és evident, però el missatge ha de ser inequívoc i la línia d'actuació ha de ser persistent durant uns quants anys. I a nivell d'esports, què proposeu per Manresa? El model esportiu manresà és un model que l'esport de base és un esport que educa en valors, mou desenes de centenars de nanos i dona aquesta fortalesa a la societat cohesionada que tenim i aspirem. Invertirem més en esports a tots els barris, als equipaments, perquè diguem, els clubs esportius tinguin les hores que els correspon en pistes i en unes instal·lacions com Déu mana. I sobretot, la nostra aposta és la Ciutat Esportiva del Congost, un centre amb una que ha de ser gestionat professionalment, d'una forma unitària, i nosaltres treballarem perquè sigui un centre de tecnificació nacional, perquè els esportistes de base no hagin de marxar, per exemple, al CAR de Sant Cugat en el seu salt professional. Aquests anys que ha viscut l'Ajuntament des de fora, no sé com valora la gestió especialment pressupostària que s'ha fet. La gestió pressupostària... Va encaixar, per exemple, que la despesa ordinària havia anat a l'alça i potser no es notava tant. No sé com valora una mica aquests números, malgrat aquest superàvit que s'ha obtingut. Jo un dia vaig dir que l'Ajuntament s'estava sobreendeutant. I se'm va contestar donant xifres del 50%, del 47%, que s'ha baixat i tal. Bueno, sobreendeutament no és només el que reflecteixen els llibres de comptes, sinó és tots aquells compromisos d'inversió que agafem i que vindran un dia o un altre. És a dir, comprar fàbrica nova no són 14 milions d'euros, sinó que són 100 milions d'euros que s'hauran d'invertir. Que vindran d'on sigui, però s'hauran d'invertir perquè és nostre. Agafar el convent o l'auditori a Sant Francesc no és el que se pugui pagar ara amb una entitat, sinó que és el que vindrà després per rehabilitar. El Museu del Barroc, que és una vergonya, per cert, la gestió que s'ha fet d'aquesta infraestructura, de l'obra, no és només el que ens costa, o si el Next Generation ha pagat el 25, el 30 o el 40%, no. És què valdrà obrir el Museu del Barroc, quanta gent hi treballarà, què costarà el llum, netejar les façanes, tot això no està cap llibre de comptes. I sabem que són compromisos de despesa ordinària que vindran. Llavors, si l'any 2012 el pressupost eren 74 milions i l'any 23 és de 110, jo em pregunto on són els diners, perquè els carrers no hi són. No se'ls ha posat ningú a la butxaca, evidentment, però potser s'estan posant a llocs que no serien la prioritat de la ciutat. Com ha anat aquesta campanya? Perquè, en realitat, campanya fa molt que la va començar vostè, vull dir, que des de les primàries d'ara fa un any. Aquesta campanya està anant molt bé. Està anant molt bé en el sentit de que hem aconseguit crear un clima d'equip espectacular, de gent que s'ha involucrat moltíssim. Està sent una campanya molt intensa, de carrer, de parlar. Hem parlat amb més de 65 entitats, hem fet
m'ho estic ara així, jo crec que uns 15 o més actes amb ponents d'altíssim nivell. Per tant, ha estat una campanya molt intensa i que he disfrutat molt. Esgotat també ho estic, eh? També tinc ganes que acabi ben aviat, que serà a prop, això. Com preveu que acabi? Què preveu que passarà aquest diumenge? Al meu equip sempre els he dit una cosa. Mireu, guanyar, segurament guanyarem. Però el que us puc garantir segur, és que el camí haurà valgut la pena. I això arribarem el diumenge i ho tindrem segur. El camí que hem fet ha valgut la pena. I què passa si guanyen en minoria? Quin dels seus col·legues de debat d'aquests dies veu més factible? Ah, no et donaré cap titular. No et donaré el titular. No, tenim un programa, miren, aquest és el programa electoral. És un programa amb qüestions molt detallades, amb unes voluntats molt marcades i per tant, nosaltres volem tirar endavant aquest programa si governem. Per tant, seurem primer de tot amb Esquerra Republicana, que ha estat el soci de govern d'aquests darrers anys. Per tant, seurem amb ells i veurem si podem tirar endavant aquest programa. I si no pot ser amb Esquerra, doncs serà amb algú altre. Però la nostra prioritat és estar govern i governant. Perquè en minoria no s'atreviria. Sí, l'any 2011 es va governar amb 11 regidors. Sí, per què no? L'important, els consensos, arribarem a tots els que facin falta i evidentment, però el primer és tirar endavant un programa electoral, que per això ens hem compromès amb els ciutadans. Doncs amb aquest ciutadà és el que avui ara mateix que s'adreci. Ara, si vol, té l'opció d'aquest minut d'or. Minut d'or. Minut d'or. Aquella és la seva càmera. Aquesta? Aquella de l'esquerra, a l'esquerra, sí. Aquesta, vale. Perfecte. Tindrà un minut per demanar el vot lliurement o per adreçar-se al ciutadà i dir-li ben bé perquè diumenge han de pensar en vostès. Molt bé, doncs escolteu, manresans, diumenge que ve heu d'anar a votar. El primer perill, i ja sé que és un tòpic, és l'abstenció. Hem d'anar a votar tots perquè el model democràtic que tenim es basa precisament en anar a votar. I si aneu a votar, jo us encomano que voteu a Junts, que ens voteu a nosaltres per una simple raó, perquè som un equip de gent que tenim dues qualitats. Dues qualitats. Tenim defectes, evidentment, però tenim dues qualitats. Una és que tenim la il·lusió de que, i la visió de que aquesta ciutat pot millorar. Som gent optimista. I dues, la segona qualitat, és que som persones que tenim capacitat d'introduir el canvi. Tota la gent que està darrere meu és gent que en el seu entorn laboral, professional o familiar tenen capacitat de canvi. I el que hem de fer és sembrar aquesta llavor del canvi, transmetre aquesta energia positiva i estem segurs, perquè sabem com fer-ho, que la ciutat tirarà endavant amb aquest lideratge i amb el de tot l'equip que tenim. I ho he clavat a zero. Perfecte, eh? Es va molt bé tenir aquest bàner del minutatge. Com a mínim, realment, vull dir que s'ha vist bé. Molt bé. Ramon Bacardit, molts encerts, diumenge, molta sort. Molt agraïts als mitjans de comunicació que faciliteu que puguem explicar les coses, que de vegades no trobes el lloc on poder-ho explicar. He fet moltes pinzellades per sobre, però bueno, com a mínim que l'espectador tingui una mica idea de per què cal optar pel seu partit. Molt bé. I a vostès els recordem que demà seguirem amb la programació especial d'eleccions. En aquest cas, el nostre company Eduard Font serà l'encarregat d'entrevistar l'alcaldable d'Esquerra Republicana, Marc Aloi. No us ho perdeu.